Hola, Edgar, com estàs? Us he portat els millors simuladors de Barcelona. Uau! Estan al Casino Barcelona. Uau! Aquesta és la sala LED Room. Es mouen, fan absolutament de tot. Que guai. I ell és l'instructor, oi? No, tranqui. Però l'instructor no t'ha d'ajudar ni res. No. Jo t'ho ensenyo primer i després t'hi montes tu, val? Justament és un conductor professional. Si vols aquí mateix... No vols treure't les sabates? No, a mi m'agrada així. És que hi ha alguns que ho fan sense sabates, però són uns notes. Pedal de l'accelerador, que és el de la dreta, el del fre, que és el de l'esquerra. Justament el fren és aquí, que té una sobrada de càrrega, uns 50 quilos ara mateix, si vols ficar 200, està perfecte. Què? No venies cada setmana? Que sí, però és que jo vaig a l'altre. Control de frenada, el control de tracció, el tema de DRS, penes de frenos, Però no frena sol. el mode de gasolina... Però què gasolina? Si el meu és elèctric. Tu fes. Ai! Què t'ha semblat, xulo? Molt bé, xulo. Vols provar? Val, ostres. Val, Seu. espera. Al final ja veuràs que és molt intuitiu. Accelera. Perfecte. Gràcies per portar-me, Edgar, m'encanta això, tio. He descobert la meva passió. Mira, accelera. Molt bé.